El PSC de Mollet ha presentat les seves propostes per a les eleccions del 28 de maig en matèria de polítiques socials i d'habitatge. La construcció de nous pisos reservats per protecció oficial centra un programa que també contempla un programa d'emancipació juvenil amb ajudes econòmiques per fomentar el lloguer. Per tal de combatre la soledat no desitjada, la formació també proposa un projecte transversal d'habitatge compartit, enfocat principalment a la gent gran i al jovent. Pel que fa a les ocupacions conflictives, els socialistes promouen la posada en marxa d'un servei de mediació comunitària. A més, plantegen instar judicialment els procediments de desnonament d'immobles de grans tenidors. Que destini el 50% a habitatges de protecció oficial. Per tant, anem molt més enllà del que marca la llei, que marca que els propietaris de sectors urbanístics han de destinar un 30%. Volem construir un edifici d'habitatges socials al carrer Berenguer III. També volem rehabilitar l'edifici de Francesc Macià per convertir-ho en habitatge social i també volem rehabilitar l'edifici de Vall d'Atura